La directora dels Serveis Territorials d'Interior i Relacions Institucionals a les Terres de l'Ebre, Pilar Andreu, ha afirmat que el departament aposta per engegar un procés de participació perquè tots els ciutadans de Tortosa puguin dir la seva sobre què s'ha de fer amb el monument de la Batalla de l'Ebre. Amb tot, Andreu s'ha mostrat partidària de despullar de tota simbologia franquista el monument de la Batalla de l'Ebre, inaugurat per Franco l'any 1966, i convertir-lo en un monument a la pau. Jo crec que l'aposta del Departament d'Interior, Relacions Institucionals i Participació seria a partir d'un procés participatiu, és a dir, que tota la ciutadania que tingués ganes de dir alguna cosa digués la seua. Crec que aquesta seria la via perquè en una convivència democràtica i en pau, crec que la millor manera de decidir sobre aquests espais públics és precisament un procés participatiu. Aquí seria el moment en què cada un dels col·lectius que tenen el seu parer i la seva opinió a dir sobre el monument la pogués dir. Este monument que tenim al mig de l'Ebre i que està ple de simbologia franquista, a mi particularment, si em demanen el meu parer, com a ciutadana de la ciutat de Tortosa, a mi m'agradaria que la ciutat de Tortosa es pogués convertir el monument de la Batalla de l'Ebre en un monument per la pau. Andreu ha remarcat que es tracta d'un procés que hauria d'engegar el govern municipal, tot recordant que el govern català està predisposat a contribuir a la retirada de la simbologia franquista a través d'una línia d'ajuts del Memorial Democràtic. De fet, Andreu també ha dit que considera que la retirada de símbols que exalten la dictadura és un tema important i necessari, però que és el govern de l'Ajuntament de Tortosa qui ha de decidir si és prioritari o no. Penso que en una societat democràtica on hem de conviure tots, on són espais públics de convivència pacífica, crec que encara mantenir símbols que realment signifiquen moltes coses, crec que sí, que és important i que és necessari retirar-los. Prioritzar, lògicament, no sóc jo qui ha de prioritzar aquí, sinó és el govern de la ciutat, però si a mi em pregunten em sembla un tema d'importància. I em sembla un tema d'importància perquè tots sabem precisament que hi ha els símbols que volen dir uns missatges molt concrets i que cada dia la ciutat de Tortosa aparegui com a capital de vegueria de les Terres de l'Ebre i encara aparegui en aquests símbols, penso que no li agrada a tots els ciutadans de la ciutat. La directora dels Serveis Territorials també ha destacat la importància del catàleg sobre la simbologia franquista que el govern té previst realitzar amb l'objectiu de recuperar la memòria històrica i eliminar o ressignificar els símbols franquistes. Aquesta iniciativa és fruit d'un encàrrec de la Direcció General de Memorial Democràtic conjuntament amb el govern de l'Estat espanyol. En el cas de les Terres de l'Ebre, el catàleg el duran a terme la historiadora Pilar Mateu des del Memorial i també la historiadora Montserrat Duc de la Universitat Rovira i Virgili. La voluntat del govern és que durant el que queda d'any es defineixi la metodologia a seguir per tal de començar a treballar en l'elaboració del catàleg a principis del 2009 i tenir-lo finalitzat el 2010.